Li diré la veritat, vostè té un perfil alt pel lloc que oferim, però atesa la seva desesperació, jo podria fer una excepció. S'ha acabat la llet de soja. Però n'hi ha de cibada i Però la de soja s'ha acabat. If you would make my heart a big behind me, and I don't wanna buy me behind me. Deixa de fer el pallasso i baixa't els pantalons. Soc la teva filla adolescent, no cal que siguem col·legues. Necessites trobar nòvia urgentment. Necessites que et follin bé. Calla! Ha acabat! Ai, ens han fotut una trampa. Calla, no filis pilotes fora, tu ara! Et juro que jo he vist sortir l'algú. Entra. Estava dins el cotxe i s'amagava la cara i et juro que vaig sortir l'algú. Ella estava dins el cotxe i estava amagada i s'amagava dins el... Sí, perdona. No sé la insistència en aquests missatges. És el meu fill. Què està passant aquí, senyor Puig?